Avui el que toca és donar les gràcies. Si no és que vaig a fer això, vaig a ser breu i vaig a donar les gràcies. En primer lloc, a la corporació que ha tingut a bé aconseguir-nos este premi, l'associació de veïns i entitats del barri de la Coma, i en segon lloc a la mateixa associació de veïns i entitats del barri de la Coma. Sobretot a tota la gent que des de fa 25 o 26 anys tenim una U, Alexandre, Àngel, ahir tenim més gent, el senyor José, Rodri. Ells són els que realment es mereixen este galardó i aquest reconeixement, perquè porten ahir molts anys lluitant per un barri que tenia molts problemes, intentant donar l'esperança als seus habitants, i això és una tarea molt important, molt difícil, i si no es commodem, comentava l'Àngel, que és el president de l'associació de veïns de la Comissió d'Alt Risc, Àngel Estamalet, un dels presidents, Àngel Balboa Fontarià, Marufa, que també és el president de aquesta maleta, l'Amo Rocha també està maleta, jo no estic molt bé, no sé cal, però ahí estem, davant del callo, treballant que tot allò que forma part del nostre ADN, la lluita per la justícia, la lluita per aconseguir unes millors condicions de vida per a la gent que viu en el barri, la lluita per l'esperança en aquests moments tan complicats. De vegades el més difícil no és portar justícia social, sinó portar esperança a la gent quan té motius per desesperar. Res, jo crec que ja no cal dir res més. Simplement tornar a reiterar les meves gràcies.